Confusió és probablement la paraula que més han fet servir avui els treballadors de bars i cafeteries. Nosaltres com a negoci, doncs mira, ho podem demanar, però el client ja ve dient no, a mi no m'ho has de demanar. Ja crea una certa confusió entre client i establiment. Sí, un poco de confusión, pero nos adaptamos, igual que el cliente. Quizás genera más confusión para el cliente que viene, que no es necesario, luego un día es necesario, el día siguiente... Fa és que mueve la gent. Està clar que s'han d'aplicar mesures, però s'han d'aplicar continues, no ara sí, ara no. La Conselleria de Salut ha aclarit que el certificat Covid no és necessari als bars i cafeteries de les Illes, tot i que se superin les 50 persones a l'interior. En aquest bar de Lloseta, ahir demanaven el certificat a tots els clients i fins i tot havien posat aquest cartellet damunt les taules. Avui, però, estaven una mica perduts. A menys si nosaltres, que m'apareix que és aquest cas, que si donem menjar, haurem de demanar el passaport Covid. Però, si venen a fer un cafè o prendre una copa, no importarà. A Sa Pobla, per evitar problemes, aquest bar ha reduït la cabuda de 70 a 40 persones. Estan preparats per demanar el certificat Covid i ahir ho varen fer, però no donen l'abast. Ja són tots salmo, quasi tot el dia, vull dir, jo no puc estar fent de policia en les mascarilles, en la verificació del certificat, mos fan tornar locos. Els clients en general es mostren conformes amb la necessitat de presentar el certificat. Els establiments més petits i generalment amb poc treballadors consideren que aquesta comprovació els fa perdre molt temps i que això empitjora la qualitat del servei que ofereixen.